Bé, moltes gràcies, Eugènia, per explicar-nos aquesta magnífica experiència i continuada, no?, al llarg dels anys. I gràcies també per aquesta cançó tan bonica. Passem ara a la part dels premis, que és la que molts de vosaltres, jovenets i jovenetes, esteu esperant. El doctor Pujol, secretari del jurat dels premis Alexandre Frías, llegirà l'extracte de l'acte amb els premis corresponents. Gràcies, president. Premis Alexandre Frías de la Fundació Privada Redis, adreçats a alumnes de secundària i a grups classe de centres de primària de la ciutat de Reus. Acte del jurat. Assistents, Valero Camps, en representació de la Fundació Privada Redis, president, Andreu Pujol, en representació del comitè organitzador de l'any Frías, secretari, Eduard Prats, en representació del comitè organitzador de l'any Frías, Maria Teresa Piqué, en representació de la Fundació Privada Redis, Josep Andreu, en representació de la Fundació Privada Redis. Reunits els membres indicats, queda constituït en data d'avui el jurat que ha de valorar els treballs presentats pels diferents centres de la ciutat. 2. Es dona compte que no s'ha presentat cap treball d'alumnes d'ensenyaments postobligatoris com batxillerat o cicles formatius. S'ha presentat un treball realitzat en una llar d'infants municipal i es desestima perquè aquest nivell educatiu no entrava a les bases de la convocatòria. S'han presentat 3 treballs de grup classe de primària. Un correspon als alumnes de quart de primària de l'escola Pompeu Fabra i els altres 2 als alumnes de tercer i quart de primària de l'escola Eduard Toda. 3. Es valora la qualitat dels treballs presentats en format paper i la presentació en viu que van fer els alumnes de les escoles, els membres del tribunal, el seu dia. I s'acorda, per unanimitat, deixar desert el premi per alumnes de secundària i traspassar el seu import als grups de primària. Per tant, s'acorda lliurar els premis Alexandre Frías als següents grups de classe d'educació primària. Escola Pompeu Fabra, quart de primària. 500 euros. Sí. Si vol pujar la directora. En primer lloc, donar les gràcies a la Fundació Privada Redis per la convocatòria d'aquests premis, per la sensibilitat que teniu pel món de l'educació i per les actuacions tan concretes que feu a les escoles de Reus. I per fer una miqueta de 5 cèntims de com va anar, doncs, tota l'elaboració del treball, a l'escola, el curs passat, el 16-17, vam començar a treballar a l'àrea de Medi Natural i Social per projectes. I això implica que estem 2 mestres a l'aula quan treballem, doncs, o bé naturals o bé socials. Per una altra banda, també tenim molt sistematitzat fer una exposició oral a les famílies de la classe sobre un dels treballs que hem fet durant tot el curs. La casualitat va voler que el curs passat, amb aquests alumnes de quart, el primer trimestre vam fer un projecte sobre el cos humà. I quan el tercer trimestre, des de la Fundació, es van convocar els premis del doctor Frías, doncs ens va semblar, tant a la tutora que tenien en aquell moment com a l'equip directiu,
que era una bona ocasió de poder realitzar el treball del doctor Frías i fer-ne l'exposició a les famílies per tal de donar coneixement de l'il·lustre personalitat que teníem a Reus i de tot el que havia fet per la sanitat dels infants. Ells us explicaran una miqueta com va anar el treball. El mateix dia de l'exposició a les famílies van venir els membres del jurat, del comissionat del Premi Frías, i bueno, us expliquen una miqueta com ha anat tot. Sí? Hola, bona nit. Som l'Andrea, el Walid i la Mario. Ara us explicarem el que vam treballar i què vam aprendre sobre el doctor Frías. Per començar, vam anar a visitar el Museu de Reus, on vam veure l'exposició del doctor Frías. A través dels jocs i activitats molt divertides vam conèixer el doctor Frías i ens va despertar la curiositat, ganes de saber més coses. Ens va fer preguntes que vam intentar respondre a través de la cerca i la investigació. Quan vam arribar a classe vam fer preguntes que estàvem interessats per respondre'ls. Vam veure vídeos del canal Reus i dels llibres i documents que havia escrit el doctor Frías, vam buscar les respostes. Vam subratllar la informació més important i vam fer resums. També vam buscar fotos i informació a internet. Vam preparar preguntes i les vam organitzar per poder fer una entrevista. Amb aquesta entrevista vam poder comprovar com de vigents són les recomanacions que deia el doctor Frías i com actualment, quan una dona és embarassada o neix un nen o nena, què es fa? Va ser interessant perquè ens ho va explicar de forma més divertida i van entendre millor. A partir d'un mapa vam anar ubicant els edificis importants i vam aprendre què hi fèiem. Vam fer un joc d'orientació. Amb tota la informació vam contestar les preguntes i vam elaborar un PowerPoint per explicar-ho a les famílies. Vam fer una auca de la vida del doctor Frías. A partir de rodolins vam fer els dibuixos que ho expliquessin. Van treballar en petits grups. Els cartells de la gota de la llet tenien frases que recomanaven a la gent sobre higiene, com cuidar els seus fills, sobre l'esport, sobre l'esforç. Els van penjar per decorar l'aula. Vam fer un racó on hi vam posar els estils mèdics, estris mèdics i un maletí amb sabó, llet i una corda de saltar. Aquest racó el vam fer servir per l'exposició, fer el joc del virus amb les famílies. A la gota de la llet, el doctor Frías aconsellava a les mares sobre la lactància materna i l'alimentació dels seus fills i filles. Vam aprendre moltes paraules tècniques sobre instruments mèdics, otoscopi, fenendoscopi, termòmetre o espiròmetre. Hi ha tres idees que eren molt importants pel doctor Frías: higiene, dutxar-se, pentinar-se, rentar-se les dents. Esport. Fer esport diàriament per evitar estar asseguts i aire lliure. Calia sortir a jugar al carrer i no estar tot el dia tancats a casa.
Gràcies per escoltar-nos i per donar-nos el premi. Ens ha agradat molt fer l'exposició. Els següents premis de la Fundació Privada Redis són per l'Escola Eduard Toda, tercer de primària, i per l'Escola Eduard Toda també, quart de primària. Bé, primerament volia, com a directora de l'Escola Eduard Toda, volia donar les gràcies a la Fundació Redis perquè mitjançant d'aquests concursos es promou que els nens estudiïn coses que potser no les faríem tan aprofundiment i bueno, amb l'ajuda, per suposar, de les mestres, doncs van fer un treball molt bonic amb una exposició, els nens van treballar moltíssim, s'ho van passar molt bé i els van engrescar molt, no? Fer d'aquesta manera d'estudiar. Doncs us passo la Carme, que us parla una mica de com va ser la motivació pels nens, no? El treball. Sí, en el nostre cas, bé, no sabíem si podíem participar els nens o no. Teníem una indicació de ser molt breus i per tant intentaré cenyir-me aquests 5 minuts per explicar què ens va motivar a fer aquest treball. A mi em venia al cap ara, igual que una taula que té 3 potes com a mínim per aguantar-se, doncs aquesta motivació nostra també podríem dir que va ser com una taula que es va aguantar en tres punts molt concrets. El primer va ser l'activitat inicial, aquesta visita que vam poder fer al Museu de Reus, on Còdol, l'educació, ens havia preparat una activitat extraordinària, molt ben guiada per la Maria Atzaries, a la que agraïm moltíssim com va apropar el personatge del doctor Fries a la canalla i a nosaltres mateixos. Jo he de reconèixer que com a persona adulta i que viu a Reus fa molts anys no havia sentit parlar del doctor Fries abans. En canvi, no tant, però precisament l'any passat passava pel carrer Ample anant a sessions de rehabilitació i em quedava allí mirant, dic, Institut de Puricultura. Quin nom més estrany, no? Per a un centre cap a la infància, habitualment ara no es diuen així, no? I ves per on he pogut descobrir tot el que hi havia darrere, sense voler-ho, no? Doncs bé, aquesta activitat, com dic, va ser tan engrescadora que a nosaltres ens va provocar, com a mestres, com a educadores, el despertar, el fer créixer, no?, el pensament científic en els nostres alumnes i també el pensament crític. Perquè, a veure, vam venir de la visita i vam dir és veritat tot això? Ens hem de qüestionar les coses que ens expliquen, no? Això ho hem de transmetre als nostres alumnes. És veritat que aquest senyor va fer totes aquestes coses i són tan importants? Això un. I després, però nosaltres també podríem fer coses així? Nosaltres, sent com són, nens sense recursos moltes vegades, és veritat que podríem fer coses com aquest senyor que diuen que va transformar tant la nostra societat i la nostra vida, la salut? Bé, doncs ja teníem 2 potes. Aquesta primera experiència engrescadora i aquestes ganes d'incentivar el pensament científic i crític en els nostres alumnes.
i això va donar un fruit. El procés va ser molt semblant al que ens acaben d'explicar del Pompeu Fabra, no cal repetir totes les activitats perquè gairebé serien les mateixes. Però a través de tot això crec que va arribar una tercera pota que s'anava fent gran, gran, gran en el procés d'aquesta motivació. I era el fet de poder tenir l'oportunitat de posar davant dels nostres alumnes un model que els calia molt. Jo crec que tots estarem d'acord en que la nostra ciutat, el nostre país, aquest món necessita homes i dones com el doctor Frías. Persones que són un model de superació. Els nens i nenes amb els que treballem moltes vegades poden sentir-se poca cosa, poden sentir-se que no tenen prou recursos, poden sentir-se sense esperança o que han de lluitar massa per aconseguir potser coses que no val la pena. Però jo crec que a l'haver conegut aquest testimoni de vida, perquè com deia la Maria quan s'ho explicava i té tota la raó, és una persona per tenir en compte per tota la nostra vida, no només per un treball de l'escola, ens hem de fixar que hi ha hagut nois, noiets, a Reus, que ho han tingut tot en contra, però han estat motivats, ells mateixos, amb una força interior, no era algú de fora que havia de fer alguna cosa, ells mateixos trobaven de cada dificultat una oportunitat per créixer. Jo crec que això és el millor que els hem pogut donar als nostres alumnes. I jo no em vull estendre més. Gràcies per tot. Doncs aquí acabarem aquest acte. Donem premis a escoles, però en realitat donem premis a persones, no? A les mestres, a les que agraïm l'esforç, i als alumnes també la seva dedicació. Moltes gràcies per ser avui aquí i fins la propera.